Som els alumnes de primer B de l'Institut Valle Sud i estem fent el treball de Videomat. Com podeu veure, darrere nostre tenim l'Institut i la muntanya de Montserrat. Entre tots ens hem preguntat quants catalans podrien brindar si la muntanya de Montserrat està plena de cava. Per poder respondre a la nostra pregunta hem de calcular tot el volum de la muntanya de Montserrat. És una dada que mai ningú ha calculat. Primer de tot vam buscar per la xarxa i vam trobar el lloc web del Patronat de Montserrat. Sabeu que en realitat no és una muntanya? És un relleu! La superfície és igual a 2 quilòmetres quadrats, obtinguda del Parc Natural de Montserrat. Mitjana altura d'Agulles és igual a 963,35 metres, que és equivalent a 0,964 quilòmetres, calculada amb l'Excel. Calcularem el volum de Montserrat multiplicant l'altura per l'àrea. Calcularem quantes copes podem omplir amb una ampolla. Ja hem pogut omplir 6 copes. El volum és igual a l'altura per l'àrea, que ens ha donat un total de 0,964 multiplicat per 2, que és igual a 1,928 quilòmetres cúbics. L'equivalència de quilòmetres cúbics a litres és: si un decímetre cúbic és igual a un litre, un quilòmetre cúbic és igual a 1 bilió de litres. 1,928 quilòmetres cúbics ens ha donat un total de 1.928.000 milions, que és el volum de litres de Montserrat. Una ampolla de cava que és igual a 750 mil·lilitres, que equival a 0,75 litres. Una ampolla de cava de 6 copes de cava i hem fet una regla de 3. La regla de 3 consistia en multiplicar 1.928.000 milions per 6 dividit per 0,75 i el resultat és de 15.424.000 milions de copes de cava. Aquestes copes de cava podem brindar no només els catalans, sinó els espanyols i els europeus i tota la població mundial. En compte que en el 2014 la població d'habitants era de 600.000 milions, podíem brindar 25 cops cada persona.